fa pensar que vam decidir fer el fòrum molt tard. I en aquest cas jo me'n faig corresponsable com a membre de l'anterior govern. Penso que fòrums com aquests ens punxen, ens obliguen, ens fan suar amb la samarreta i ens fan encertar molt més amb les accions. De tota manera, aquest és el tercer fòrum, jo veig el got mig ple, però en tot cas no se'ns ha de caure i trencar. I això què voldria dir? Agafant algunes idees d'aquí que jo penso que podem compartir. Sí que estaria bé que abans de reunir-se amb la ministra féssim públic un document que és el que anem a proposar a la ministra. Penso que això sí que seria bo i que ens permetaria també un major consens en el que aniríem a anar, no com a grups, sinó en nom de tots els ciutadans. Segon element, avui a la Junta de Portaveus jo he decidit retirar la proposta. Per què? Perquè és bo que anem junts tots els grups. I la portaveu del Partit Popular ha dit una cosa que penso que tenia sentit comú, que és dir, escolti, el dia 30 hi ha els pressupostos, deixin-me d'aquí el dia 30 fer les gestions oportunes, perquè el 30 negre sobre el banc veurem si hi ha una partida o no. Si hi ha una partida o no. I a partir d'aquí, l'acció de tot el govern de la ciutat pot ser això, plenament unitari. Jo penso que hi ha moments en què el protagonisme d'un partit sempre ha de quedar en segon terme per el que ha estat fins ara, jo penso, ens podem haver equivocat més o menys, però jo penso que hi ha voluntat d'intentar fer bé les coses. En tot cas, l'experiència es demostra que dels errors s'aprèn. Hi ha un grapat d'errors que penso que hem d'aprendre i hem d'anar per aquí. Segon element per mi molt important ara. Cal que sortim de la reunió amb la ministra amb un interlocutor de DIF permanent. I seria molt important que aquest interlocutor de DIF vingués a l'audiència pública. Seria molt important que en aquesta taula hi hagués DIF. És a dir, és un element que sempre s'ha dit perquè és el nostre fil conductor. Si no, a vegades sembla que sigui com la caverna de Plató. Estem parlant amb una ombra. No? I l'ombra és DIF, però mai DIF està present. Sí que seria molt important l'interlocutor. Per què? Perquè hi ha un tema que s'ha explicat i a mi em preocupa molt. El passar de l'oficina a un quiosc. M'ho explico? Això és descriptiu de la visió de DIF. D'una oficina, que havia de ser una oficina de reclamacions, a un quiosc de 10 a 2. Això jo penso que s'ha de replantejar. Perquè hi ha, demostra darrere, una visió de DIF que amb un quiosc de 10 a 2 en fa prou. No pot ser això. I un tercer element, jo penso que seria bo preparar l'entrevista embolcallant al màxim el nostre ajuntament. Ho comentava aquest matí, que tots els diputats i senadors fossin convocats per l'alcalde, tots els diputats i senadors de la província, i ens fessin, a veure, de l'obvi, és a dir, tots junts, assegurant que governi qui governi, les coses aniran bé. I un últim element, la decisió de passar pel túnel ja fet és una decisió que sols es prendrà si hi ha condicions. I per això és important, i per això alguns hem acceptat també des de l'oposició, que es faci un estudi. Volem un estudi. Perquè l'alternativa, si no, podia ser o tot o res. I com van les coses, és res. És a dir, o fer el segon túnel molt ben fet, o possiblement res, i us espereu 4 o 5 anys. I per la ciutat i per la gent de Sant Narcís, tenim pentregat amb el mur de la vergonya al mig del parc central anys i panys, això no pot ser. Per tant, tenir un roc a la faixa, de dir, és possible o no. Si no és possible, l'alternativa és el túnel. Però si és possible i és factible i la cosa té dos avantatges, un avantatge és econòmica, però l'altre sobretot de temps, per la gent que ho ha estat patint, m'entén perfectament, de temps per normalitzar la nostra ciutat. Jo penso que el fòrum d'avui, jo estic més content del que estava al començament, perquè penso que sí que ens aporta una mica els marges que hem de tenir i avui la resposta, no es pot demanar que es doni la resposta, però sí que d'avui al 30, Concepció, és a dir, el 30, quan sapiguem també una mica més què està passant, sí que abans d'anar a veure a la ministra, espero que amb millors resultats que l'últim ministre, a mi em sap molt de greu, però no podem dir que sigui un campió, en aquest cas. És a dir, la veritat és que
ens ha decebut molt, ens ha decebut molt, però bé, és important que a la propera reunió anem al màxim de treballats, i això sí, el que voleu vosaltres ho voleu vosaltres, una cronologia factible, que amb aquesta cronologia tu puguis saber què podràs fer per tot. Gràcies. Havien demanat també la paraula la senyora Vera i la senyora Pia Bosch.